Bon dia, sóc el Miquel Obuntero i no sóc informàtic. Vaig dir que a les vacances faria una pausa i sí, avui no hi ha Domingo Linuxero, però, perquè aneu fent boca, us mostraré de què anirà més endavant el proper Domingo Linuxero. Aquí tinc el Wonderful Wolf amb la seva versió amb l'escriptori Enlightenment, que és una passada. Ja vaig fer un vídeo amb Body Linux, que l'Enlightenment anava de conya, i veig que aquí continua anant igual de bé, perquè Linux, a part de triar distribució, a vegades has de triar escritori. Hi ha vídeos que ho expliquen, el que és l'escritori, ¿vale? Llavors, una de les coses que he observat, a veure, tinc aquí preparat el cronòmetre, és lo ràpid que arranca. Ja veureu, a veure, picaré, poso el teclat a prop del mòbil, enter i arreando. Ei! Vinga, a veure quan triga a arrencar, ja veureu, flipareu, eh? Si us agrada que un ordinador vagi ràpid, faré una pausa, pep, ara que em demana usuari i contrasenya, perquè clar, si jo he d'escriure amb una mà, a veure com ho faré, collons, és complicat això d'escriure amb una mà, tenia que haver utilitzat un trípode o alguna cosa, bueno, és igual, Miquel i ara la contrasenya. Dic, hòstia, jo amb el que trigaré d'escriure el nom i l'usuari, ara pico l'enter i li torno a donar aquí al comptador, a veure quan triga, quan es vegi l'escriptori ho paro, d'acord? A veure, jo aquí pendent de l'escriptori i es veu l'escriptori. Ai! M'ha relliscat el dit. 15 segons, abans he fet un altre vídeo i m'ha trigat 14. Bé, entre 14 i 15 segons és el temps d'arrencada, que em sembla fabulós, amb Wonderful Wolf, amb el seu escriptori Enlightenment. Ojo, aquesta barra d'aquí normalment està aquí baix. Jo és que els que aneu coneixent veureu que sempre totes les distribucions que tenen la barra a baix, jo la pujo. M'agrada més a l'altura de la vista. I el consum de RAM, que tampoc és el més important, però a mi m'agrada molt mirar-ho, fixeu-vos aquí que diu memòria, sobre els 430 megas. És que no arriba ni a mig giga. És l'hòstia. Això va molt ràpid, va molt bé. Ja faré un Domingo Linuxero, però ara perquè aneu veient per on ven els tiros. Ens veiem.